estem en plena temporada de calçots i, per tant, de calçotades. I una miqueta des d'aquí Roses el que us animem és a fer-les i a gaudir-les amb bons vins ben acompanyats. Per això, tot aquest muntatge que hem fet aquí i una miqueta els motius pels quals triem uns o uns altres vins per les calçotades. Primer de tot, com sempre, l'hem d'acompanyar amb el vi que ens agradi, és a dir, si nosaltres som uns amants dels vins blancs, ho acompanyem amb vins blancs, encara que la llei o la norma una miqueta ens ho prohibeixi, però per sobre de tot, com sempre hem dit, defensem que el nostre gust i les nostres prioritats són les més importants. Però sí que és veritat que per acompanyar els calçots, no tant els calçots, sinó més aviat la salsa amb el que acompanyem aquests calçots, s'aconsella tot un seguit de vins, com els que podeu veure aquí, ja siguin Costers del Segre, Montsants, Priorats, vins amb certa estructura, relativament joves, perquè tinguin aquesta potència i aquesta acidesa que ens permeti netejar el que és la boca d'aquesta salsa realment intensa que porta una miqueta de sofregit, tomàquet, d'espècies, que realment és el que ens dona la personalitat al calçot i que, per tant, és una miqueta amb el que hem de jugar amb el vi per acompanyar-lo. Molts d'aquests vins ja els hem anat presentant al llarg d'altres programes que hem anat fent, però a mode de resum, tant el llebre com el gos del Montsant, el blau del Montsant també, l'Uncolín, un vi molt juvenil, molt divertit del Bierzo, amb molta fruiteta, molt xulo, o el Perepunyetes del Penedès. Són vins que una miqueta, amb les seves diferències, compleixen aquests requisits. La zona del Montsant podríem dir que són vins una miqueta més càlids, amb més cos, amb més estructura, i que realment aquests sí que ens netegen molt bé el que és el pas per boca. A Costers del Segre ja anirem a un puntet més suau, més lleuger, una miqueta amb la línia del Bierzo. Un 100% Mencía també ens aporta aquesta fruiteta, aquesta espècie, però potser amb una menor intensitat tànica. I el mateix amb el Perepunyetes del Penedès. Vins més suavets, però que van molt bé per el que comentàvem. La fruiteta i aquesta estructura ens ajuda a netejar la boca d'aquesta salsa típica per acompanyar els calçots. Nosaltres, des d'aquí Roses, també, per ser una miqueta diferents i sobretot per aquestes calçotades a vegades multitudinàries, amb molta família o amb molts amics, us proposem des de ja fa uns anys el que és l'ús d'aquestes caixetes, els backing box, una miqueta, que això és on a dins portem el vi. Perquè ens fem una idea, aquí aquest seria el tamany de 3 litres, que vindria a ser allà, i una miqueta el que tenim a dins és una bossa perfectament hermèticament tancada i 100% higiènica, que el que ens permet és anar consumint el vi sense que entri oxigen. El secret de tot està en el tap, i el que ens permet és això, anar consumint el vi, 3 litros equivalen a 4 ampolles, per fer-nos una idea, i per tant podem tenir-lo obert i per tant ens garanteix que durant 3, 4 setmanes, 5 setmanes el vi estigui en perfectes condicions organolèptiques. Per tant és un envàs molt còmode, aquest de 3 litres el podem col·locar al costat de la nevereta i per aquestes ocasions calçotades, pícnics i demés, és un envàs molt còmode perquè si se'ns cau no es trenca i després també que per repartir copetes de vins és molt fàcil i higiènic perquè de fet és un tap antigoteig amb el que no anem desperdiciant vi per tot arreu i que per tant té força acceptació i és molt còmode en aquestes situacions de barbacoes o de calçotades. Nosaltres la nostra proposta des de Roses és una miqueta tenim dues tipologies de vins que podrien enganxar molt bé amb aquestes calçotades, que és per un cantó un negre sec, vindria a ser un negre del Penedès d'uns 14 graus, amb les característiques similars al que podria ser un Perepunyetes, fruitadet, amb aquest punt d'acidesa que ens neteja molt bé la boca, i després un altre que és una carinyena, també de 14 graus, amb molt de més cos, amb molta més estructura, un vi, un senyoret vi, que ja siguin per barbacoes o la carn que ens acompanya als calçots, com els propis calçots, ens anirà molt bé per acompanyar-los. La veritat és que és un vi que passa molt bé. I un format que realment la gent acostuma a agradar i fins i tot s'enganxa. Bé, i abans de marxar només comentar-vos que ja podeu trobar a casa nostra calçots collits aquí a Rubí,
n'hi ha poquets, però en tenim de calçots, no tots surten de Valls. Molt bons, els podeu trobar els caps de setmanes aquí a Bodega Rosàs, com que també trobareu un petit pack de calçotada que inclou una miqueta els backing box, amb uns manats i una miqueta de salsa. Bé, fins aquí el breu incís sobre calçotades, espero que les disfruteu molt, ja sigui amb amics, amb família i de més, i com sempre, salut!